Bueno, esto es un señor que se encuentra con otro. Dice, ¿dónde va con esta mala cara? Dice, calla, calla, soy un desgraciado. Vengo del médico y solo me ha dado 3 meses de vida. Y encima no le he podido ni pagar. Dice, ¿qué te ha dicho el médico? Dice, me ha dado 3 meses más. ¡Comprende! 3 meses mío. ¿No has entès o no? Ets curtet. No, el que passa és que l'home allà com Montilla i no va a Madrid a cobrar el que ha de cobrar. Explica-li, Barragán. No entén els acudits del Barragán. Però això no fa gràcia, Barragán. No, és que no l'entès. No l'entès. Si us fiqueu... El pare les entenia, aquest xiste. Barragán, el finançament no es toca. És molt seriós. Hòstia, això ha pres en sèrio, el fill de puta. Oh, Potilla! Has pres en sèrio?